Aquesta matinada a les 3 han sigut les 2. Hem dormit una hora més. Vale, me alegro mucho. Menys en Johan Cruyff, que ha dormit 2 hores més que tots els altres. Però bueno, tu, això ja és la seva vida. I si s'ho pot permetre, goita. Per què es canvia l'hora? És per aprofitar més el sol. Quin sol? Si es farà fosc a les 5 de la tarda. O però al matí és clar. Al matí la gent dorm. És veritat. Hi ha gent que treballa. A Espanya, segur? Sí? Ja ho has mirat bé, això? Ai, doncs a mi m'agrada més quan és fosc tant d'hora, fa més hivern. Doncs a mi m'agrada més la gent que no diuen res, fa més intel·ligent. Bueno, sí, però és un... Vale, sí. Aquí, amb 2 dits de front, li pot agradar que es faci fosc a les 5 de la tarda. A Frank Ribery, vale, potser sí. A la dona de Frank Ribery, potser encara més. Però a banda d'ells dos no se m'acut ningú. T'apuntes? A mi m'agrada quan es fa fosc i et tanques a casa i encens la llar de foc. Mira, la llar de foc és una merda, ja en parlarem un altre dia, que quan has aconseguit que s'encengui ja t'ha passat el fred. I si t'agrada la foscor, tanques amb una cova i et penges del revés com un ratpenat. I llavors si canvien l'hora o no, tant li fot. Perquè miraràs el rellotge i ho veuràs tot vermell, dels ulls que els tindràs plens de sang d'estar penjada de cap per avall. Ara ja m'heu fet emprenyar. Tinc el cul bastant pret.